Mentre el Verbo esperava molt ben acompanyat que li toqués representar la seva llegenda, els més petits ja començaven a omplir el centre de Cardedeu de foc i dansa, preludi del que seria la nit. Aquest cop, les banyetes d'Horta van actuar amb els Diables de Cardedeu, tornant la visita que els ballesans van fer-los el setembre passat. Mentre alguns s'ho miraven amb calma i tranquil·litat, d'altres ja preparaven el sopar popular previ a la llegenda del Verro, una llegenda que enguany ha complert la majoria d'edat. La llegenda del Verro explica la història de com el Verro, un senglar d'aquí del Montseny, es troba atrapat per el creixement del poble de Cardedeu i com els diables l'acolleixen a l'infern i el fan la seva bèstia a la terra, perquè sembri el mal al poble que l'ha fet fora dels seus terrenys. Amb el Verro ja a l'infern, la música de la banda del Panda va posar el punt i final a la nit.